La Cambra de Comerç de Sabadell s'ha convertit en nou membre Silver de la Fundació Empresa i Clima, creada el 2008 i referent sostenible per a les empreses davant les necessitats i dubtes originats pel canvi climàtic i els seus efectes. Fa dècades que la corporació lidera una sèrie d'iniciatives i programes que ajuden a la sostenibilitat de les empreses. La mateixa Cambra executa accions de millora mediambiental, actuant com a exemple cap al teixit empresarial i reduint l'impacte ambiental de les seves actuacions. Algunes de les intervencions més destacades són la instal·lació de dos punts de recàrrega per a vehicles elèctrics a la zona d'aparcament, la supressió del plàstic d'un sol ús gràcies a la instal·lació de fonts d'aigua filtrada, proporcionant també envasos i recipients reciclables o biodegradables. També s'ha implantat un sistema de segregació de residus en origen i s'està estudiant la idoneïtat d'instal·lar plaques solars. La incorporació de la Cambra de Comerç de Sabadell com a membre Silver de la Fundació Empresa i Clima li permetrà participar com una plataforma influent en la formulació de polítiques mediambientals i pertànyer a un ampli grup d'empreses amb un interès comú en la lluita contra el canvi climàtic. La Cambra podrà mesurar la seva petjada de carboni amb un estudi que serà el punt de partida per a fer un seguiment de com les seves actuacions contribueixen a reduir-la progressivament. La Cambra de Comerç també guanyarà visibilitat en el sector empresarial orientat al medi ambient i podrà participar en la captació de projectes de cooperació nacional i internacional.